Bon dia. Com és sabut, la plataforma d'afectats per la hipoteca de la Vall fa mesos que està replegant signatures, entre altres formes, ficant tauletes als carrers del poble de la Vall per a replegar aquestes signatures en recolzament de la iniciativa legislativa popular per a demanar al Parlament que se modifiqui la llei hipotecària, que està provocant el desastre dels desaucis que tenim a la nostra societat. Doncs bé, així tinc l'escrit que fa uns dies l'alcalde va remetre a la plataforma d'afectats per la hipoteca prohibint que continuen replegant signatures en taules al carrer en el poble de la Vall. Davant d'aquest fet que ens pareix absolutament incalificable per part de l'alcalde de la Vall, Esquerra Unida anem a demanar nosaltres l'autorització per a que les persones que vulguin puguen continuar recollint signatures en taules al carrer del nostre poble per a donar suport a aquesta iniciativa legislativa popular. Perquè pensem que aquesta decisió que ha pres l'alcalde de no autoritzar que se continuen replegant aquestes signatures és una decisió completament arbitrària, autoritària i feta sense ninguna raó. L'alcalde diu en aquest escrit que la plataforma d'afectats per la hipoteca no ha complit les condicions en les que tenien aquesta autorització per a replegar signatures en taules al carrer del poble de la Vall. Això és completament fals. La plataforma d'afectats per la hipoteca sí ha complit les condicions en les que tenien aquesta autorització per a replegar les signatures. I per una altra part, diu també l'alcalde en aquest escrit que el govern del Partit Popular ja està atenent les peticions de les plataformes d'afectats per la hipoteca. Això és encara més fals que l'anterior. No és cert en absolut que el govern del Partit Popular ni estiga atenent ni tinga cap intenció d'atendre les peticions de les plataformes d'afectats per la hipoteca, com han pogut veure en el decret que ha fet este dijous el Consell de Ministres i en les decisions que està prenent. El govern del Partit Popular ni està atenent la petició de que no n'hi hagi ningú desauci més per a famílies que no puguen pagar la seva hipoteca, no està atenent la petició de que s'accepte per part dels bancs la dació en pagament i no està acceptant la petició de que se concedisca a les famílies que necessiten un lloguer social per a no veure's al carrer i quedar-se sense una vivenda on poder viure la família. No està el Partit Popular en absolut atenent les peticions de les plataformes d'afectats per la hipoteca. El Partit Popular, i en concret l'alcalde de la Vall, ha pres aquesta decisió de no autoritzar que se continuen replegant signatures de forma completament arbitrària perquè el problema que té el Partit Popular és que li molesta la mobilització social. No tolera que n'hi hagi una mobilització social que critica, de fet, les injustícies que les seves polítiques estan provocant i estan consentint. El Partit Popular té un problema molt gran, que és que actua en una enorme hipocresia en aquest tema. Per un costat, davant de la mobilització social, davant de la protesta social front a aquest desastre dels desaucis, té que donar la impressió de que fan alguna cosa i volen aparentar que fan alguna cosa. Però per un altre costat, el Partit Popular té molt clar del costat de qui té que estar. I des de luego el Partit Popular no està del costat de les víctimes dels abusos dels bancs, està, com ha estat sempre, del costat de la banca i sempre se somet a allò que la banca vol, com acaba de fer en les últimes mesures que ha pres. En lloc d'atendre les justes peticions de les víctimes d'aquesta situació, el Partit Popular el que ha fet, igual que sempre, és ficar-se del costat dels interessos dels bancs del nostre país. Per tot això, Esquerra Unida, com diem, anem a demanar nosaltres, en el nostre nom, l'autorització municipal per a que se puga continuar recollint signatures al poble de la Vall, als carrers, davant de les entitats bancàries o on els afectats consideren oportú per apoyar aquesta iniciativa legislativa popular. Perquè això és un dret que tenen els ciutadans que ningú té que atropellar, ningú pot atropellar com l'ha atropellat l'alcalde de la Vall. L'alcalde no té ningú motiu per a dir-nos que no a nosaltres quan demanem aquesta autorització municipal. Veurem què és el que diu.